quin preu tenen aquestes flors? Aquestes... Bueno, jo penso que estan bé, no? Sí, però de totes maneres hauríem de mirar en Ontinyent a veure si estan més barates, no? Hola. Hola. Com que Ontinyent? Mireu, no sabíeu enterar que així en els comerços d'Acis de Bocairent estem fent una promoció d'un rasca, que teniu premi cada volta que compreu No ho sabia. en els Jo comerços sí que ho havia nostres. sentit. Sí. Cada vegada que comprem en un comerç o servei ACIS ens donen una targeteta així. Aleshores la rasquem i averigüem en el moment si ens ha tocat premi o no. I si et toca, pots utilitzar el teu rastre en qualsevol comerç o servei associat. Júlia, 2 Coca-Coles, per favor. D'acord, però si no em toca premi? Eixa és la millor part. Tant si toca com si no, només omplint les teues dades entres dins d'un sorteig de fins 250 euros. Uau, definitivament m'has convençut. Veritat? Vaig a compartir-ho amb la família. ACIS Bocairent, fent poble.